Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Rafaela Aliaga. Ella és l'alcaldessa de Rafelguaraf, Tossal Nou i Riurau, que tot s'ha de dir, tots formen part del nucli poblacional del poble. Ella és candidata també a l'alcaldia pel Partit Socialista. Rafaela, benvinguda al programa. Moltes gràcies, Miguel Ángel, per haver-me convidat avui així a estar amb vosaltres. Saps que és un plaer estar sempre així amb tu. Rafaela, anem a parlar d'aquest balanç de legislatura. Abans, fora de micròfon, parlàvem que un alcalde, una alcaldessa d'un poble gran i un poble xocotet, per temes de salari, uns cobren més, altres cobren menys, però la dedicació és igual. I el que heu patit en la legislatura de la pandèmia ha sigut igual. Com ha estat de difícil gestionar en un poblet de 2.300 i pocs habitants? Així és, Miguel Ángel. En esta legislatura ens van llevar 2 anys per la pandèmia, perquè jo ho he parlat amb molts alcaldes i alcaldesses companys que anava a dir-nos a nosaltres en el 2019 que en el 20 vindria la pandèmia, que ningú estàvem preparats per una pandèmia d'aquesta índole, ni sabíem a què ens enfrontàvem. Tot era nou per a nosaltres, no sabíem com actuar. Es van dedicar plenament a informar a la població, a dedicar a desinfectar edificis, a desinfectar carrers, a posar tots els mitjos i sobretot a atendre a la nostra població, als nostres veïns i veïnes, informant de tot allò que es venia des de la Generalitat, des del govern d'Espanya, i sempre ahir estar al costat d'ells perquè estan tots atemoritzats en aquesta maleïda pandèmia que hem passat. Perquè passa una qüestió que ho han parlat moltíssimes vegades, jo ho he comentat amb moltíssims alcaldes i alcaldesses, la importància que té la figura de l'alcalde, de l'alcaldessa, perquè en aquest cas es va demostrar clarament que éreu els que estàveu en la trinxera, els que esteu al peu de la batalla, perquè evidentment en Generalitat, en Conselleria, en Diputacions, evidentment se prenien, inclús en el govern, es prenien unes qüestions, però el veí el que veu és l'alcalde i l'alcaldessa, el veí el que va preguntar és a tu. I això s'ha donat molt de valor a vosaltres com a figura dins de les poblacions. Així és, els veïns es ven desemparats, no sabien i es quedaven constantment a l'Ajuntament, nosaltres oferint-los tots els serveis, perquè també hem de dir que es va pillar que es quedàrem sense mascarilles, sense guants, a tot allò, aquells veïns que estaven malalts, que tenien que anar als hospitals, quedar-te per a veure si nosaltres podíem oferir tots aquests recursos que ells no podien accedir a ells. Al principi, nosaltres estàvem a peu de carrer, evidentment, tots els alcaldes, regidors, ahir a veure com podíem ajudar, com i de quina manera, a servicis, a tots els servicis que teníem al poble, carnisseries, tendes, tot ahir, oferint-los tot allò que podíem, perquè ells eren els que estaven donant tot el subministre als nostres veïns i veïnes. En totes les poblacions, Rafaela, el comerç local s'ha ficat en valor aquesta tendeta del poble, aquesta tendeta que obria la persiana, aquesta tendeta que no tenia desabastiment de res i que oferia tot el seu producte, tota la seva qualitat, però la gent sembla que quan ha passat s'oblidem contínuament d'aquestes qüestions i mon anem a comprar a les grans àrees i es deixem desemparats. Caldria repensar aquestes coses. Sí, hi ha que repensar-ho molt. Justament jo avui estava parlant en una tenda allà en Rafelguaraf. Què passa? En plena pandèmia són els que es portaven a tots aquells que estaven malalts en casa, es portaven la compra sense que es menjaren de casa, es agarraven l'encomanda per telèfon. I avui sembla que s'ha oblidat de tot això. I en pobles com Rafelguaraf, que estigues veient que servicis estem quedant-nos sense servicis, a punt de tancar una carnisseria que queda, tal volta una tenda de subministres. Això ens preocupa i molt, perquè un poble de 2.360 habitants
no deuen quedar-nos aquests serveis. Jo sí que faig una crida a tots els veïns i veïnes que potenciem entre tots i que recolzem al comerç locals, perquè ells són els que han estat sempre al costat nostre. Així és, hi ha que estar en ells perquè són la clau important per a que no se produïsca l'efecte, bueno, jo no m'agrada dir-ho així, a l'Espanya vaciada, no? És a dir, que la gent s'està anant, la gent jove no vol estar en els pobles menuts, però hi ha que buscar fórmules per a que la gent es quede, inclús gent que vulgui tindre una qualitat de vida, perquè, a veure, Rafelguaraf és una població eminentment agrícola, on la natura està, només ixes al carrer, tens els tarongerals, i al final això té un preu que val molt. Sí, així és. En Rafelguaraf estem rodejats de tarongers, estem rodejats de natura. En plena pandèmia ho van notar, no era igual viure en una capital que viure en un poble com Rafelguaraf. I la qualitat de vida que tu tens en un poble com Rafelguaraf, això, els nostres veïns i veïnes sí que estan contents i sí que ells ho accepten. Però, claro, de vegades, quan veus que els comerços estem quedant sense comerços, no puguen oferir tots els serveis i busquem anar-nos a uns altres pobles més grans. Jo sempre dic que Rafelguaraf tinguem que intentar que tots aquests xicotets comerços, peluqueries, esteticiens, carnisseries, tendes de subministrament, ultramarinos, la tendeta de roba, tot el que tinguem. Avui mos queda un forn i mos queda una drogueria. Tot això, perquè tot això és pel bé de tots els nostres veïns i veïnes, i és una manera de poder cridar a que altra gent vinga a viure a Rafelguaraf si tinguem tots els serveis que cada un de nosaltres necessitem. Acabem en este tema, però vaig a comprar-te una paraula que acabes de dir, perquè feia temps que no la sentia, ultramarinos. Ultramarinos. Que bonic, que bonic. Bé, evidentment, els pobles van passar la pandèmia, però vosaltres, com a gestors, continueu fent projectes, teniu que continuar millorant el poble, crec que ha hagut un accés en la rotonda que s'ha millorat. Què és allò que s'ha fet en Rafelguaraf en aquesta legislatura i n'hi haurà algunes coses que s'hauran quedat atrasades? Exactament. Durant aquesta legislatura s'han fet moltes coses. Com tu has nomenat, la Diputació de València s'han fet l'accés a la rotonda sur, que és de l'eixida de Rafelguaraf, cara a Tossal Nou, una rotonda, i ara està en projecte de rehabilitar, de millorar l'accés de la rotonda nord, perquè el que volem nosaltres és traure la CV 576 de dins del nucli de Rafelguaraf. Per tant, tota aquella gent que se'n tinga que anar cara a Tossalet o Pobla Llarga no poder passar pel centre del poble. A més, també gràcies a les subvencions de la Diputació de València, el PIL 2021, els fons de cooperació i els de la Generalitat Valenciana estiguem fent i hem fet moltes coses. Entre una d'elles ha sigut la reurbanització completa de l'Avinguda a la Ribera Alta, en el PIL de la Diputació de València. Hem fet el cementeri vell de Rafelguaraf, també amb aquesta subvenció, i el camí reial de Benigani, que va entre Rafelguaraf i Riurau, la pedania de Rafelguaraf al Riurau, que l'hem ampliada. Heu fet també un carril per a les bicicletes i ampliar les voreres, no? És a dir, tot això és millora de vida per a la mobilitat de la gent que viviu en aquestes poblacions, en aquestes pedanies. Rafael, la segona part de la legislatura, amb la milloria de la pandèmia, comença a viure de nou la gent. No pensava ja que s'havia acabat, perquè encara estem veient que no s'ha acabat del tot, però bueno, torna a eixir al carrer, les associacions tornen a ajuntar-se, celebreu les festes, celebreu els moros i cristians, és a dir, les processons, és a dir, d'alguna manera el poble torna a viure a peu de carrer. Exactament, el poble torna a viure a peu de carrer, la gent torna a viure les seues festes amb l'alegria i la emoció que sempre li s'ha dedicat la gent de Rafelguaraf, tant a Rafelguaraf com a Tossal Nou com al Riurau, perquè nosaltres, les dues pedanies, tenen les seues festes patronals. En Rafelguaraf la festa principal són les festes del Crist i en ella tinguem també
les festes de moros i cristians, que són unes festes a final de juliol, igual que les festes del Crist en el mes d'agost, i la gent torna a eixir al carrer, torna a viure la festa, jo crec que amb més intensitat, si cal, que abans de la pandèmia. I Rafael Guaraf, quan llegim un titular que diu Rafael Guaraf lidera un projecte europeu sobre vida rural, dius, a veure, jo vull saber així què passa, perquè Rafael Guaraf estigui al capdavant d'un projecte tan bonic com este. Conta'ns. Pues, Rafael Guaraf, nosaltres en esta legislatura portàvem com a meta els projectes europeus i ho hem aconseguit, que portem diversos projectes europeus, però este que tu acabes de denominar el municipalisme és un projecte que lidera l'Ajuntament de Rafael Guaraf, financiat al 100% per la Unió Europea, dins de l'Europa para los ciudadanos, igualtat, derechos i valores. És un projecte molt bonic on es dona a conèixer el valor i les tradicions del món rural. Nosaltres estem molt contents perquè en aquest projecte europeu, al liderar-lo nosaltres, farem el primer encontre a finals de setembre en Rafael Guaraf, on vingueren els 7 socis i nosaltres. Hem fet ja un segon encontre en Extremadura, en Jarandial de la Vera, i ara a final de març farem el tercer encontre. Clar, nosaltres, un dels objectius principals a l'entrar en els projectes europeus és ficar en valor el nostre municipi, que es conega el nostre municipi i també donar més oportunitats als nostres jovens i que els nostres jovens valoren i que es lleven de per si l'escepticisme que van tindre uns anys enrere d'Europa, perquè necessitem a Europa per a poder tirar endavant. Els diners d'Europa fonamentals, i aquests fons, i aquesta reactivació social, econòmica de pobles grans i pobles menuts. Així no n'hi ha que distingir ninguna qüestió d'estes. I passem al dia a dia que vosaltres, evidentment, teniu que treballar, i el dia a dia suposa que, per exemple, prengueu decisions en educació, costejar el 90% dels llibres de text a l'alumnat i també concedir ajudes directes de 300 euros per als alumnes d'infantil. És important perquè si reforcem la part de l'educació, això és atraient per a la gent que està allí i es quedarà, no? Exactament. Nosaltres el que teníem molt clar, a més de que la Generalitat Valenciana tinguem la subvenció de xarxar llibres, en el nostre cas, en el CEI Vicente Blasco Ibáñez de Rafael Guaraf, nosaltres volíem que als xiquets es costarà el menys la seva escolarització. Per tant, hem subvencionat a tot l'alumnat del CEI Vicente Blasco Ibáñez de Rafael Guaraf estos diners que tu has dit, amb més del 90%, on cada alumne des de 4 anys d'infantils fins a 6è tan sols han pagat 15 euros. I a més hem subvencionat 300 euros per alumnes de 2 anys d'infantil i 3 anys d'infantil i a l'AMPA. Nosaltres el que volem és que es queden a viure en Rafael Guaraf, donar tots aquests servicis i tant que l'educació siga completament gratuïta. Molt bé, parlem també d'un altre tema. Vosaltres allí és un carrer, però bueno, anem a dir, és un poblat medieval que es diu Berfull, i s'arruïna perquè és propietat privada i a pesar de l'alerta que el Consell Valencià de Cultura ha donat i a pesar de totes les crits d'alarma, al final, si la gent no recapacita i ven i això al final s'acabarà derruint i és una llàstima, no? Que no se tinguen mitjans per això ficar-ho en valor, no? Així és, el poble murallà de Berfull és una llàstima, però com tu has dit és privat i l'Ajuntament tan sols el que fem és actuar de tant en tant, fer una neteja, i quan el Consell Valencià de Cultura es va quedar, el que farem és tapiar-lo perquè en les pluges del 2018 quasi cau el seu arc. Hem tingut diverses reunions en els propietaris, però clar, el poblat emmurallat de Berfull té un valor
que el nostre cronista oficial no para de dir-ho, i està ja completament en ruïnes, i és una pena que els seus propietaris no es comencen a ficar-li el valor que toca. Pues fem una crida a propietaris, administracions, l'Ajuntament ho té clar, però n'hi ha que ficar-se a treballar mans a l'obra, per favor. Berfull necessita l'ajuda de tots. Anem a parlar també la Diputació. La Diputació, en tots els seus fons, en totes les seues subvencions, dinamitza molt el dia a dia dels ajuntaments, perquè per això la Diputació és l'Ajuntament dels ajuntaments. Esteu adherits a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. En una subvenció que us donen, és dir, però cal tindre clar que des de municipis menuts també se lluita contra este fet greu, contra esta lacra de la societat, i vosaltres ho teniu clar, eh? Sí, nosaltres ho hem tingut clar des del primer moment de la lluita contra esta gran lacra que és de la violència de gènere. Ens vam adherir l'any passat, en el 2022, a la xarxa de municipis, on hem rebut una subvenció de la Diputació de València, a banda de tots els tallers i cartelleria i tot allò que estem fent. Hem fet una campanya que es diu Rafael dona la cara, que és una campanya on ahir està donant el protagonisme, on s'està donant a conèixer tot allò per a poder erradicar esta violència de gènere, esta lacra que tant dia a dia heu sentit avui en els mitjans de comunicació. I a pesar de ser un municipi, com bé hem dit, de poc més de 2.000 habitants, no pareu de fer coses, no? Estem parlant del projecte rural, estem parlant de tot allò que s'ha fet, però també heu obert el pla d'acció del pla d'infància i adolescència. Vull dir, és que aneu pensant en tots els punts i aneu insistint, perquè al final tu penses, un poble xocotet, l'alcalde es queda tranquil·let en casa, el que me donen i tal, i no passa res. No, n'hi ha molta feina. N'hi ha molt de valor allí, molt que pelear. Exactament. N'hi ha molta feina. Nosaltres tinguem clar que a pesar de ser un poble menut no es poden quedar enrere i quedar-nos assentats. Hem de dinamitzar el nostre poble, hem de lluitar contra tot això. Com tu has dit, hem fet el primer pla d'infància i adolescència, també a través d'una subvenció de la Conselleria de Polítiques Inclusives i d'Igualtat, per a poder donar la veu a tot allò que necessiten els nostres xiquets i xiquetes i adolescents del poble de Rafelguaraf. Aquest pla compta amb l'ajuda de la Generalitat Valenciana, que és el que al final és el que ha de donar suport, no? La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, i al final, si s'ensenya a la gent jove des de menuts, jo crec que anirem un poc millor, no? Si aquestes coses anem ficant-les en l'escola com cal. Heu fet pressupostos participatius, no? Ha participat la gent? Sí. Portem ja esta legislatura que estem acabant i en mitjan de l'anterior començàrem en els pressupostos participatius i la gent participa. La veritat que és una manera de donar-li veu als nostres veïns i veïnes, i també vegem que ells s'involucren, i és perquè nosaltres pensem que amb els pressupostos participatius és una manera d'apropar l'Ajuntament i les decisions de tot un poble a ells, als nostres veïns. La seva manera de procedir, primer llancem on ells decidissin, d'ells se valoren després les enquestes que poden entrar dins dels pressupostos participatius, després se fa una segona votació on tants tècnics han elegit i se voten els últims 3. Sempre són els 3 millors resultats que intentem durant aquest any o a l'any següent intentar nosaltres realitzar aquestes propostes dels nostres veïns i veïnes, però això sempre es dona una idea de cara quan venen subvencions de la Diputació o de la Generalitat, perquè penses a millor coses que tu no ho havies pensat, els nostres veïns i veïnes t'han dit això és el que més ens interessa. Ens interessa més, per exemple, en la pedania del Tossa Nou, en els pressupostos participatius vaig dir
tornar a construir el llavaor que sabia que l'havien, feia més de 30 anys o 40 l'havien llevat i tenen ara un llavaor en la pedania del Tossalet. Una altra de les propostes dels pressupostos participatius va ser la pista d'Sky Park, un parc de calistèmia, i ara una obra que començarem ja en breu és la reforma integral de l'Ajuntament, que ara anem a començar la primera fase. Perfecte. I també heu ficat millorat la il·luminació del centre urbà de Rafelguaraf, que cal adaptar-se a les noves circumstàncies, no? I la llum que és cara n'hi ha que estalviar. Exactament. També hem canviat tot l'enllumenat públic a LED. Ara, en el pla d'inversions de la Diputació de València 2022-2023, farem la part del poble que ens queda, del poliesportiu i el camp de futbol, i ja tindrem tot el poble de Rafelguaraf i les dues pedanies i els seus camps, el seu poliesportiu amb LED, que és el que ens interessa, anar ahorrant. Molt bé. Rafaela, tu vens d'una majoria absoluta, 8 regidors, i les eleccions municipals de maig 2023 estan ahí. Ganes, il·lusió, equip, llista, com ho tens això? A veure, em torno a presentar com a candidat a les eleccions municipals del 2023. Te tornes a presentar perquè t'han llevat 2 anys i t'ha faltat alguna cosa. Tinguem moltes ganes perquè, com hem parlat, tinguem molts projectes a començar que no s'han pogut acabar i projectes que anem a començar. Per tant, ens han quedat moltes coses encara per fer i decidim tornar-nos decidim no. La idea és tornar a guanyar les eleccions per a poder acabar tots aquests projectes que tinguem començats i en ment per a millorar el dia a dia dels nostres veïns i veïnes. I la població té problemes de pèrdua d'habitants en estos anys? Perquè n'hi ha moltes poblacions de la Ribera Alta que en els últims 20 anys han perdut al voltant d'un 10% de la població. Esteu prou estabilitzats. Nosaltres estiguem prou estabilitzats, estos 9 o 10 anys últims estiguem prou estabilitzats. No puja ni a baixa massa els habitants. Estiguem mantinguem-nos. Evidentment, Rafelguaraf és una població eminentment agrícola. Vos faria falta algo de sòl industrial, en teniu, per a que alguna empresa es poguera acollir allí? Rafelguaraf no tinguem sòl industrial perquè Rafelguaraf no tinguem el pla general, estiguem en el pla general des del 2012, ja estiguem en l'última fase, en el data i tot presentat ja a la conselleria, on oferim ahir uns metres quadrats per a poder oferir a les xicotetes empreses o algunes empreses que puguen vindre a Rafelguaraf a col·locar la seva indústria. I vaig a fer-te l'última pregunta, Rafaela. Com veus la Rafelguaraf del futur? Com te la imagines? A veure, jo el Rafelguaraf del futur el veig un Rafelguaraf amb moltes ganes, un Rafelguaraf obert, un Rafelguaraf on la gent de Rafelguaraf és supercol·laboradora. El que em preocupa del Rafelguaraf del futur és el que hem parlat abans, que el Rafelguaraf del futur, a banda de tots els serveis que nosaltres estiguem oferint, educació, tots auditoris, polígonos industrials i de tot, que es queden sense servicis com les xicotetes botigues dels pobles, carnisseries, tendes d'ultramarino, forn, tot allò. Això és el que em preocupa a mi molt. Una Rafelguaraf solidària, una Rafelguaraf d'igualtat, una Rafelguaraf sense violència de gènere i una Rafelguaraf tranquil·la. Una Rafelguaraf per a poder viure i gaudir d'un paratge meravellós. Rafaela Aliaga, ha sigut un plaer tindre't així en el programa, haver xerrat de què passa en un poblet com el teu, un poble que si no l'han vist mai o no el coneixen, passar per allí n'hi ha bona gastronomia, ja els ho dic jo, poden anar perfectament. I res, ha sigut un plaer
vindràs més i xerrarem de resultats i xerrarem de moltes qüestions i sobretot desitjar-te una qüestió, Rafaela, molta sort en aquestes eleccions i endavant amb aquesta tasca que feu els alcaldesses i els alcaldes. Moltes gràcies, Miguel Ángel. I a tots vostès dir-los que hem conegut Rafelguaraf, una població de 2.360 habitants situada en la Ribera Alta, una població que viu en pau i tranquil·litat, però necessita que el comerç no s'escape d'ell.